Hola, Chanel. Com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé, de tornar-te a veure. Que fort, molt content, sí, sí. Quin és el caprici que t'has permès amb els calés que puguis haver guanyat aquests dos últims anys? Dius, mira, però sí, senyor. Vale. Chanel, va. Ha sigut el cap d'any, aquest cap d'any. Sí. O sigui, en dos anys, eh? Jo estic invertint en el meu directe, llavors no sóc una persona que ara sí con el billete i dic, sí, invito. A veure, sí que sóc bastant invitona, però ja ho era. El capritxo que vaig fer va ser que vaig viatjar a les Illes Filipines, vale? Random, de cap d'any amb la meva millor amiga, i de tornada vaig viatjar en primera. O sea, ese es el capritxito que m'he pegat. No m'he comprat res, no, o sigui, no és res, no és res. I clar, vaig fer un vídeo, perquè estava a punt de sortir el disc, i jo tornava el dia 1. Sí. I vaig fer un vídeo escoltant les cançons a la cabina de primera, els comentaris. Molts guais, però nosaltres, ¿quién te agrada o eso? ¿A quién? Coses molt random. I jo pensando, si tu supieras que me lo pagaba de mi bolsillito, sí, porque sí, claro. ¿Por qué no? Saps? Em va fer molta il·lusió viatjar a primera, mai ho havia fet. Jo mai sé. Ho havies fet, eh? No, és guai. Clar, però a partir d'ara, una estrella de la música... A veure, jo què sé, a poc a poc, eh? Jo soc bastant humil amb això. Era com un capritxo. Clar, és curiós, no?, aquest contrast, no?, de la reina, la diva, la no sé què, amb llavors dius, hòstia... Un personatge. Un personatge. Clar. Home, té molta part de mi, és veritat. Tota la diva que veus allà a l'escenari, sóc jo en mi versió diva. Però jo de cara a cara no sóc gens diva. O sigui, al contrari, jo vinc de la disciplina, vinc del cos de ball, vinc d'un poble, saps?, d'on tothom es coneix, vinc de l'equip. A mi m'agrada fer les coses en equip, treballar en equip. Creus que venir d'un... Què dona venir d'un poble? Home, al poble et coneixes, tothom et saluda i et coneix, estàs mirant el que hi ha al voltant, saps? No pots anar de diva, vols dir. En un poble és més difícil anar de diva. És que no ho soc, no, o sigui, ja. No ho sé. Pots anar de diva, suposo, però no sé, és més fàcil, per almenys per mi. M'agrada molt treballar en equip, això sí, soc bastant líder, o sigui, m'agrada com tal, però no sé. T'agrada més manar? Que no pas que et manin. Sí. Ara, dilluns, farà dos anys que vas guanyar el Benidorm Fest. Uau! Et demano que facis de periodista. Si haguessis de posar un titular d'aquests dos últims anys de la teva vida... Si fos un titular, seria sobre el disc. I seria, sempre ho dic, aquests dos anys han sigut, a part d'un procés de creació, un procés d'aprenentatge molt gran. Concert aquí, concert allà, disc, no sé què, sí, moltes coses. Molt crazy, tot. Molt crazy, molt tot. Crazy, sí, tot. Sí, un titular, també, sí. No? Molt crazy, tot. Molt crazy. És que, clar, tu ets el periodista, jo no, clar, jo què sé. Sí, és que ho sé. I dels últims 32 anys, com explicaries? Que són els primers i els últims 32 anys, que són els que sí. Tens, no? Com m'ho explicaria? Doncs una vida de guerrer, de guerrera. Sí? Sí, sí. Em sento com... És una barreja entre com que sento que he vingut al món amb armes, en plan, amb armadura i amb armes, rotllo, vinga, què és lo següent? Què és lo següent? Anem cap allà, però dins d'aquesta armadura hi ha una nena que ho està celebrant tot, en plan, vamos, tu puedes! Sí, seria una barreja. Aquest contrast. És curiós perquè el disc que has publicat ara, l'última cançó, que és la que dona nom al disc, no?, que es diu Agua, que és una cançó, hòstia, una balada sí. Molt personal, que jo no sé, tinc la sensació que allà sí. T'has explicat coses que potser no surten, no?, amb entrevistes, i dius, em xoca que diu que sóc rara. Dius com, em sembla que fas com la lluvia en agosto, no?, i que ets rara i que una persona de contrastos, sí? Sí, em costen els grisos. Em costen molt els grisos. O sigui, crec que tothom... És que què és ser normal, saps? O sigui, i no parlo socialment establert, no parlo socialment de correcte o no correcte, és que és normal, què és ser normal. Doncs celebro que sóc rara, igual que tu, igual que les persones que estan aquí darrere, que no les veieu, però... Hi són. Hi són. Si no, no hi seríem nosaltres. Exacte. Hi baixaríem, però no ens veuríem. Exacte. Clar, per això dels grisos és interessant, no? És blanc o negre, o és a la lletra d'aquesta última cançó ho dius, no?, que és o cascada d'aigua
O Mare amb Calma. O Mare amb Calma, no? Que... Total, sí. Estic treballant els grisos, també et diré. Sí? Sí, sí, m'ha anat molt bé en blanc i negre, però em sembla que serà més tranquil·let amb els grisos. Quina és l'última vegada que has entrat a Twitter? Ja no tinc Twitter. Me l'he borrat. No m'agrada gens. Gens ni mica. Fa molt de temps, fa uns mesos que em vaig desinstal·lar l'aplicació del meu telèfon, però fa una setmana que vaig entrar, vaig entrar amb el meu equip, perquè em van dir, has de canviar com el banner, tal, tal. I deia, és que no vull fer l'exercici de descarregar-me l'aplicació perquè no em ve bé, com a ser humà, no em ve bé. I em va dir el meu company de l'equip, pues ja està, pues bórratelo. I em vaig desinstal·lar la compte. Ja no tinc Twitter, no hi vull tindre. Si no hi ha ni un comentari, hi haurà, però hi ha molt pocs comentaris constructius. Són tots destructius o molt d'amor. I aquestes persones que hi ha molt d'amor em contacten per altres vies. Llavors és com... ja està. Clar, clar. Quina és l'última vegada que has anat al notari? Al notari? Al notari. Al notari, per què es va al notari? Ah, no sé. Per fer testament, per comprar una casa, per... És que no hi ha anat mai. No hi ha anat mai? No. Em sembla que no hi ha anat mai al notari. No, no hi ha anat mai. Llavors vol dir que no t'has comprat mai una casa, per exemple? No, no. Estic invertint en la meva carrera ara mateix. Que fort. Que guai. A l'última entrevista que vam fer, la recordes? Sí, la recordo. Recordes que et vaig revisar el bolso? Sí. No el tens per aquí? No, el tinc allà, però si el bolso te'l porto. Sisplau. Ja he canviat. Em sembla que és més gran. És més gran? Home, mira quin bolso. Jo no recordo quin bolso era, recordo el que hi havia dins. És gegant. El mòbil el deixarem aquí, tranquil. El mòbil no es pot... El mòbil no volem. I l'altre tampoc, que tinc dos. Ah, no hi és aquí. Tens dos mòbils? Sí. I per què és un i l'altre? Personal i professional. Vale. Perfecte. Tot teu. Tot meu. Hòstia, a veure què hi ha aquí, eh? Ah, ulleres de sol. Em sembla que són les mateixes. Pot ser. Me'n recordo. Ah, mira. No. El DNI, la targeta de crèdit. Sí. No portes efectiu? No, mai porto efectiu. Res. Aquell dia portaves un euro per si et havies de comprar una xocolatina. Ah, és veritat. Però potser hi ha algun euro per ahí. Això què és? Això és un desodorant. Desodorant. Un encenedor? Un no, hi ha un montón. Ah, vale, vol dir que fumes? Sí. Ah, perfecte. Jo la vaig ser a casa. Aquell dia portaves molts vapejadors. Aquí porto tres o quatre. Això és un pentallavis, vols que et posi? Treu això, gran, treu això. Això? Clar, treu això. Saps què és? Bueno, no sé, perfum, colònia... És perfum, aquest perfum... És Chanel o què? No, és perfume amapola. El que dic a clavadito... Paseo por la calle sola, mismo perfume, amapola, sempre porto aquest perfum a sobre. O sigui, els meus amics, ja que em coneixen, saben... Ai, el micro, ho sento. Bueno, quedarà el micro perfumat. Que oloro així sempre, o sigui, aquest olor és el meu. I sempre abans d'entrar a qualsevol puesto és... Abans de la cançó o després? Tot el rato. O sigui, no, però primer va ser això i després va venir la cançó. Sí, això porto des del 16. Ah, perfecte. Ah, imagina't. A veure, què més? Paraigua. Un paraigües? Sí. Molt bé. Perquè cabe. Un tampó, treu-lo també. Tampó, també. Un altre encenedor. Un altre encenedor. És que això és molt... Això m'han regalat. Treu-lo, treu-lo, que és molt divertit. A veure. Això estava... Mira, aquest dematí he anat a una entrevista i ha vingut una persona i m'ha dit, t'ho regalo. Ah, mira. Una samarreta de Sidoní. Sí. Ha vingut el Marc del Sidoní i m'ha dit... Ah, que guai. Toma, t'ho regalo. Ens hem fet una foto que soc molt guai. Molt bé. El tinc aquí al bolso. Escoltaves Sidoní, tu, o no? El meu pare. El teu pare. Sí. Molt bé, doncs escolta'm... No hi ha res més interessant, em treu coses aquí. Mira, un ibuprofeno. Jo mai porto... Medicines no em porto cap, mai, no m'agraden. Ni un ibuprofeno, però el porto aquí perquè potser un dia em va donar dolor de cap i me'l van donar. Vale, perfecte. Porto vàper, que sí que em porto. Porto mi carnet de conducir, que és un quadre, la foto que hi ha. Tens cotxe? Sí. No tinc cotxe. Perquè el vaig vendre fa poquet. Molt bé. Quin cotxe tenies? Tenia un Opel Frontera. Existe Opel Frontera? Jo no ho sé. Jo tampoc m'ho vaig aprendre, però no me'n recordo. Era un 4x4 gris, gegant, ho vaig heretar. Per dins estava tot forrat de zebra.
un quadro de cotxe, però, o sigui, un quadro en plan de llamativo, però ja és que no l'utilitzava. I ja res més. Vols que et vols olorar a Chanel? A veure. A què olera bé? Sí. Sí, sí, sí. Ja està, ja m'has fet la inspecció? Ja t'he fet la inspecció. Ja està, fins a la... Merci, amor. La no, no li faig a ningú més, eh? Vull dir, només les entrevistes ens que... Ens estem fent un bogue d'aquests que fan... Què hi ha a mi bolso? Sí, ja t'han fet totes les entrevistes. Sí. Acabem. Quin és, si jo et demano l'objectiu últim, on t'agradaria arribar? O sigui, tu has pensat, quin és l'objectiu últim de per què jo sóc artista? Crec que el meu objectiu últim, primer i constant és poder dedicar-me al que m'agrada. O sigui, jo tinc molts pals que toco, la interpretació, la dansa, el cant, hi ha moltes coses que em queden per aprendre de l'art i el que més m'agradaria quan fos, espero, velleta i me'n vagi d'aquest món és saber que m'he pogut dedicar tota la vida al que m'agrada. I fer coses que em moguin, fer coses més grans, fer coses més petites, però que moguin, saps? I l'última, acaba tu com vulguis l'entrevista, les últimes paraules són teves. Vale, pues les meves últimes paraules és que m'encanta estar aquí amb tu, em sento superbé. Moltes gràcies per fer el teu treball amb cor, perquè fa falta avui en dia. I amb el mateix cor he fet jo aquest disc, amb moltes ganes que la gent ho escolti. Ja ho estan escoltant, ja ho estan fent seu i aquest està sent un viatge brutal i espectacular en el que el 2024 portaré aquest disc al directe i us espero a tots i a totes als escenaris. Fantàstic! Super! Molt top!